Segueix del capítol anterior, 3.13. El col·locarem allà on era, més o menys, correcte. I després, com que està habilitat la poder enrotar, veieu, aquí tinc jo també un punt en què el puc girar per fi efecte de que se'm quedi més encaixat a la imatge i rotant una miqueta a gust meu. Deixem-ho així i acceptem. Què faríem ara? Una altra instantània. I aquí li posaríem un gorro, per exemple, i acceptem. Sobre aquesta fotografia podríem tornar-la a importar, baixar-la aquí i anar-hi fent modificacions posteriorment. Agafem, per exemple, aquesta mateixa, la puixem aquí a la pista de vídeo. Perdó, que això és una fotografia. I sobre aquesta fotografia hi posarem vídeo. El vídeo seria doncs aquest mateix, que el posaríem sobre imatges incrustades, en comptes d'enviar-lo a la pista de vídeo, a les imatges incrustades, i el tenim aquí. Què ens passa? Veieu? Aquí tenim molt de vídeo i aquí tenim l'imatge que és fixa amb el temps, que no podem canviar. Ella surt així, però si jo l'arrossego, li puc dir que duri tant de temps en pantalla com vídeo tindré. Molt bé. Estan les dues equilibrades. Silencio el clip perquè no m'interessa l'àudio aquí, simplement per demostració. Veieu? I sobre la imatge queixa fixa i tinc unes seqüències de vídeo que es podran anar desplaçant. Les puc reduir, les puc fer més petitetes. Si ho vull treballar amb l'opció de modificar, ho veuré amb la pantalla més gran. Aquí, per exemple, faríem el mateix, aplicar sombres, bordes, habilitar volteo de l'objecte, que sigui al revés, d'esquerra a dreta, o sigui, si aquí baixen així, per l'altra banda baixen al revés, mantenir la relació d'espectre, això està molt bé. En quant a moviment, tornem a trobar-nos diferents opcions. Per exemple, jo li puc dir que surti per aquest raconet i em faci aquest recorregut fins a posar-se aquí dalt. Provem com pot quedar. Aquí tenim imatge en moviment sobre la imatge fixa, però al mateix temps ell va pujant i veiem que està al revés, és a dir, que si baixàvem aquí cap a la dreta, ara baixem al revés cap aquí. Va pujant. Això és en funció de la duració del vídeo. Va pujant més lentament, com més llarg és la pel·lícula. Si la seqüència fos més curta, el temps d'execució seria molt més curt i ens hauria pujat molt més ràpid. Aquí ara ens trobem, veieu, que això és opac totalment i no es deixa veure la imatge de sota. Això té una solució. Parem un moment. Que ens torni a anar al principi, i aquí tenim transparència. Jo faig córrer aquest cursor i com més faig ja em comença a ser transparent. Aquí veieu el grau de transparència, em deixa veure, aquí em deixa veure el fons ja. Tornem-ho a provar. Va pujant, però al mateix temps estic veient el fons del darrere
segons el que vulguem el muntatge, que tingui preferència això o això es fongui sobre la imatge aquella. Veieu? Està passant la imatge, però no deixo de veure el pas de vianants. Això és una imatge fixa, però si aquí hagués posat la mateixa pel·lícula en vídeo, que ho podem fer perquè és curiós, paro un moment, me'n vaig a aquest punt d'aquí, trec la fotografia i agafo aquesta seqüència com a pista de vídeo, la tinc aquí, i la mateixa a imatges incrustades. Molt bé. Aquí estan les dues en la mateixa posició. Se superposarien. Anem a modificar. I aquí li diem que sigui aquest raconet d'aquí dalt. Fem que sigui al revés perquè hi hagi un joc curiós. Donem també la forma en què sortirà. Explorem unes quantes. Aquí si fa forma de cort. Doncs, bueno, agafem, no sé, una que surti, per exemple, des d'aquí a l'esquerra cap allà, per exemple. I anem a veure la transparència, també n'hi apliquem una miqueta. Li direm que sigui la imatge sense so i tornem a engegar. I donem una miqueta més de transparència i engeguem. Veiem que m'està baixant la pel·lícula en una situació i en petit. Potser aquí li podríem donar que fos invers. Per fer això anem aquí a habilitar amb el TOD objecte d'esquerra a dreta i ja ho tenim. Les imatges coincidiran, però queden invertides. És un aspecte més de possibilitats que tenim de jugar amb imatges. Encara tenim una opció més, que és la de donar-li una forma. Si ja vull donar forma així de núvol, la imatge se'm queda superposada, però amb la plantilla que eixa d'aquí, amb el que queda més integrada, potser. Ja veieu que les possibilitats són moltes, és la creativitat de cada persona que està al davant de l'ordinador qui li treu un aire o un altre. Això a gust vostre.